El passat dimarts 27 es celebraven els Premis a l'Excel·lència, una cita anual que engloba tota la comunitat educativa del nostre municipi. Una gala dividida en tres parts, que va estar acompanyada íntegrament amb la presència de l'alcalde Josep Vicent i la regidora d'Educació, Regina. En primer lloc, es va fer l'entrega d'un diploma als alumnes del Lluís Vives, que han participat en el nou projecte de mediació. El proyecto, por una parte, tiene una parte de formación y, por otra, de intervención en los propios conflictos que han ido surgiendo a lo largo del año. Els alumnes reconeguts van ser Diego Jiménez, Delia Panaite, Daniela Caprani, Aarón Gallego, Andrés Vinasco, Andrea Amalia Firú, Andrea Domínguez, Álvaro Robles, Tomás Acosta, Tania Amador, Paula Domínguez, Martín Belón, Marta Martín, Marta Marit, Ana María Lungu i Elena García. Després es passà a homenatjar a dues professores que enguany s'han jubilat als centres de la Pobla. La directora del Col·legi Sant Josep dedicava unes paraules a Marisol, una professora que ha estat exercint 44 anys al centre. També el director de Sant Rafael ho feia amb Lupe, amb 43 anys treballats al col·legi. I amb dues ho van agrair amb unes paraules d'adeu a la tasca que han estat fent durant tant de temps. Tras 44 años y más de 1.000 alumnos, ha llegado el momento de decir adiós a mi profesión. Finalment s'arribava a la tercera part de l'acte, a l'entrega dels Premis a l'Excel·lència en l'edició número 7. Era el torn per a que tots els directors i directores dels diferents centres pujaren a l'escenari per a fer entrega dels premis. Del cicle de primària, els millors expedients per part del Col·legi Lluís Vives han estat en part Cànovas, Paula Domínguez, Ariel Gutiérrez, Andrea Domínguez i Daniela Caprani. En el Centre Color, els premiats han estat Anna Caballer i França Valete. Per part del Mas de Tous, Damián Razván i Marcos García. Del Col·legi Sant Josep, Silvio Martínez, Maria Viejo i Marcos Valera. Els alumnes premiats del campès han sigut Pau Pardo, Manuel Pardo, Maria Santa Rufina i Paula Toledo. I per part del Sant Rafael, Macarena Cano. Els millors expedients dels dos primers anys de l'ESO del Col·legi Sant Josep són Mònica Rué, Sara Martínez i Alejandro Suay. Elías La Vereda, Ana Xiaoki, Carla García, Sandra Martín, Yesenia Valls, Aitana Vázquez i Marta Zarzo. I els millors expedients del Sant Rafael són per a Héctor Bataller, Andreu Penades i Marta Vivó. En tercer i quart de l'ESO del Col·legi Sant Rafael, les millors notes són les de Micaela Carreño i Isabel Fernández. En Lies La Vereda són les d'Andrea Rondo, Ainhoa Bataller, Noelia García, Mireia Gaviria i Vicente Gramuntell. I els alumnes del Sant Josep, Carla García, Sara Martínez, Marta Carretero i Eva Perelló. Els alumnes amb millor expedient acadèmic del batxillerat a la Pobla han estat Adrián Alcaide, Sandra Balbuena, Maria Llorenç, Andrea Martínez i Nora Rachmani. I les millors notes dels cicles formatius de grau superior són les de Maria Aroa Díaz, Irene Guallart i Eva Maria Moreno. La regidora d'Educació, Regina Llabatà, va felicitar a tots els alumnes guardonats, valorant l'esforç que tots ells han fet durant el curs. Amb aquests premis volem fer valdre les qualitats i els valors que heu demostrat i que us convertiu en un referent per als vostres companys. Des d'ací, els convidem a seguir els vostres passos i esforçar-se cada dia per ser millors estudiants. Per finalitzar, l'alcalde, Josep Vicent García, dedicava unes paraules a tots els presents i reafirmava la importància que té l'educació en la nostra societat. La comunitat educativa està així reunida per donar aquest impuls, aquest agraïment als nostres alumnes, que, com tots sabem i ja s'ha dit, són el nostre futur. Una societat que s'aprecia ha d'invertir en la seva gent i l'educació és una de les millors inversions que podem fer. En aquesta edició s'han premiat 48 expedients acadèmics des de l'educació primària fins als cicles formatius de grau superior, tancant amb una fotografia grupal de tots els alumnes premiats.